coneixem quins seran els grans campions de Brasil que jugaran inicialment. Doncs amb una barreja de titulars i suplents jugarà contra Catalunya. Ronaldo. Va jugada amb Bale, Ronaldo arriba a l'àrea, Ronaldo pot xutar, ho prova Ronaldo, gol! Acaba de marcar Ronaldo, el primer del Brasil. Això amb Guardiola, molt bé, s'ha anat, ha fet una diagonal, Ronaldinho, portar-se amb ell. Crec que ha sigut Quique Álvarez, ha deixat un espai, un canvi de model. Ah, sí. És a dir... Perill, la recull Ronaldo, opció clara per Ronaldo, gol! Renoi. Impressionant, eh? La veritat és que una altra vegada una acció diferent, però pràcticament la mateixa que... Quin canvi de model. Ah, sí. És a dir... Perill, la recull Ronaldo, opció clara per Ronaldo, gol! Renoi. Impressionant, eh? La veritat és que una altra vegada una acció diferent, però pràcticament la mateixa aquesta vegada per la banda dreta i no ha sigut, no ha trencat la possibilitat de que un home amb aquesta velocitat, un amic, encara que Ronaldinho ha sigut per mi el millor jugador d'aquesta temporada en el que és davant de porteria,